a tothom. Ja hem arribat a la quarta edició dels Premis Sinofos, aquests premis organitzats anualment per Més per Palma. Primer de tot, gràcies per haver vengut, per haver volgut compartir amb nosaltres aquesta velada en el seu tercer intent. Sí, perquè recordeu que aquest acte estava previst inicialment per dia 4 de setembre a la plaça Llorenç Bisbal, gràcies un altre any a l'hospitalitat del bar Rita. La previsió meteorològica ens va fer canviar l'ubicació per la de l'escola graduada, que sempre ens acull generosament, però l'inclemència d'aquell vespre va fer impossible fins i tot aquesta nova ubicació. L'experiència ens ensenya que és millor ser prudent, les coses són com són, si plou, plou, s'ha d'acceptar, s'ha d'assumir, però des de Més per Palma no volíem perdre l'oportunitat de fer aquesta entrega de premis si no fos que és un acte de reconeixement, de gratitud cap a unes persones que s'ho mereixen, i com que s'ho mereixen, avui havien de fer aquesta entrega. És per això que som aquí avui vespre i ens han demanat, Antoni i a jo, que presentem aquest acte, que consistirà en el lliurament dels Premis Sinofos en la seva quarta edició i un final més distès amb una mica de picada i de música a la fresca. Te toca a tu. L'any passat van venir artistes. Molt bé, i efectivament, jo diu que me toca a jo, el que passa. Diuen, Nanda, que a la tercera va la vençuda, avui pareix que efectivament el temps respectarà aquest acte d'entrega de premis, si no fos, per tant, Nanda, endavant. Començant de veres, quan toca. Benvinguts i benvingudes a la quarta edició dels Premis Sinofos, uns guardons lliurats per Més per Palma, que volen agrair la tasca de les entitats i col·lectius que fan feina dia a dia per una Palma millor. Un lliurament de premis és bàsicament, ja ho deia abans, un acte de gratitud. La manera que tenim d'agrair públicament la tasca imprescindible que fan moltes persones, molts col·lectius, moltes entitats, des del teixit associatiu, a la Palma real, cada dia fent feina per fer de Palma una ciutat una mica millor i, per tant, també fer una mica millor el món. Però quan una organització com la nostra crea uns guardons públics, també està fent una declaració d'intencions sobre els seus objectius, sobre les seves prioritats, sobre els seus valors, sobre les tasques meritòries en les quals s'identifica, en definitiva, sobre el nostre model de ciutat i de país. Per això, els Premis Sinofos, creats l'any 2012, tenen 4 categories basades en els eixos de feina de Més per Palma. Tenim un Palma més habitable, Palma més inclusiva, Palma més creativa i Palma més democràtica. Els Premis Sinofos, en al·lusió a l'emblemàtic banc de la plaça de Cort, volen fer un reconeixement especial a aquelles entitats, organitzacions i associacions que han demostrat la seva vàlua, la seva dedicació i la seva contribució en un d'aquests 4 àmbits. Pensem que Palma seria una ciutat molt pitjor si no fos per les desenes d'entitats i col·lectius que fan una feina constant i callada per fer-la més habitable, més sostenible, més justa o més culta. A més, ja sabeu que des de fa uns anys també tenim una altra categoria, la Palma més indignada, que recordarà qui són aquelles persones, col·lectius, entitats, institucions que hagin intentat, no ho han aconseguit, però n'hi ha alguns que ho han intentat, fer de Palma un lloc més inevitable, més desigual, més injust, més incult o una ciutat més antidemocràtica. I en aquesta cerimònia de lliurament de premis comptarem amb la participació de 5 regidors i regidores de Més per Palma de l'Ajuntament. Perquè farem entrega, com us dèiem, d'un total de 4 premis, més el guardó negatiu de la Palma més indignada. En primer lloc, lliurarem el premi a la Palma més habitable, un premi destinat a entitats sensibles en la protecció
del medi ambient, del nostre patrimoni natural, en la conservació dels espais naturals que encara queden alguns a la nostra ciutat, al nostre municipi. Farà l'entrega d'aquest premi el regidor dels districtes Centre, Platja de Palma i Pla de Sant Jordi. És un jove regidor que s'estrena en aquesta legislatura com a regidor i jo crec que ja és evident que despunta una gran capacitat de feina, una gran capacitat de tirar endavant, i jo crec que d'en Llorenç Carrió se'n parlarà al llarg d'aquests 4 anys, segur, pel seu bon fer. Llorenç, moltes gràcies, Toni, per les teves paraules. Espero estar a l'altura, també. I bé, per la meva part, dir que estic molt content de poder entregar personalment un premi d'aquesta categoria. En concret, l'entitat guardonada d'enguany és una entitat que ha treballat fermament per la preservació del medi ambient i la sostenibilitat del nostre entorn. Estem parlant d'un espai natural emblemàtic de la nostra ciutat, la darrera zona humida de Palma, i que formava part de l'antiga zona d'aiguamolls que un dia fou el Prat de Sant Jordi. En definitiva, és tot un orgull per a mi, com a regidor de districte, entregar el Premi Palma Més Habitable a una entitat que ha lluitat per conservar un dels nostres grans tesors. Aquesta entitat és Salvem les Fontanelles. Molt bé. I pugen a recollir el premi en Mariano Reaño i en Dídac Martorell. Bon vespre, gràcies. Bé, unes petites paraules. En Dídac i jo, com diu un dels meus preferits pallassos, nos llena d'orgullo i satisfacció aquest guardó. Hem estat lluitant per defensar aquesta zona humida, pensant. Moltes vegades semblava la lluita de David contra Goliat. Jo, amb aquesta història, vaig anar a París i un accionista de l'empresa que vol urbanitzar, que vol fer el centre comercial, em va dir que estaven lluitant contra un gegant, però nosaltres pensam que es pot guanyar aquesta lluita. La història està plena de lluites d'aquest tipus, de gent petita que han fet front a doblers i a interessos i han sortit endavant. Però també per això hem de menester l'ajut de la gent. De vegades coses tan senzilles com entrar dins una plana web d'un diari i fer un comentari quan surt una notícia ens ajuda molt i no costa res. Vull dir, potser anar a votar una paret i tot això ja és més difícil de demanar, però això sí que se pot fer. I res, molt important, vull agrair sobretot a la gent que ha estat abans, sobretot en Xavier Serra de Sencelles, que va ser una persona que va dur aquesta lluita en solitari al començament i que nosaltres som els seus hereus. I gent que... Gràcies. I llavors gent que no ha pogut venir tampoc, com la Margalida Ramis del Go, o també la Magdalena Puigcerver, que s'ha ajudat molt en la seva feina, i moltes altres persones i entitats que ens han donat suport. I per acabar, en Dídac vol dir una cosa. Bé, ja volia dir una cosa que supos que és molt senzilla i és molt... que s'entén. Les Fontanelles, com bé sabeu, ara està en un moment que jurídicament no se sap ben bé si s'aturarà, si no s'aturarà. S'atura una llicència, però Ventura podran fer edificis petits, no se sap ben bé.
El tema vull dir que molt d'ànims i molta força a l'Ajuntament, bé, a la gent que ara mateix està donant la cara, també advocats, també en Mariano, que és advocat i també ha donat molt la cara i ha fet molta feina, no només el famós advocat d'Alacant, que si heu vist les notícies n'hi ha un misteriós advocat d'Alacant, i el que vull dir és que si se salven les fontanelles aquesta vegada de llicències o el que sigui, s'haurà salvat una mica, perquè realment les fontanelles se salvaran quan sigui parc natural, quan estigui degudament protegit com a zona de nidificació d'aus, etc. És a dir, quan les fontanelles sigui exactament el mateix que l'Albufera, però de Serenal, que tu hi puguis anar i puguis veure ocells, puguis estar tranquil i puguis passar una hora baixa amb els teus nins o amb qui vulguis. Però les fontanelles serà parc natural, si tots volen que sigui parc natural i si lluitant perquè ho sigui. Moltes gràcies. I continuam, ara amb el Premi a la Palma Més Inclusiva, per a l'entitat que reconeix els valors socials de la igualtat, la joventut, la gent gran i el benestar social, entre d'altres. Mercè Borràs, regidora de Benestar i Drets Socials, fa entrega d'aquest premi. Bon vespre a tots. Aquest premi d'enguany de Més per Palma el donem a aquelles persones que han contribuït a que tots nosaltres avui tinguem una vida millor. Una gent, els padrins, que en els darrers anys s'han sentit amb l'obligació moral de tornar a sortir al carrer i recuperar amb els seus fills i nets tot allò que varen aconseguir un dia i que veien que podien perdre. En definitiva, un col·lectiu de persones grans que treballen a la nostra ciutat per fer-la més justa socialment. Segur que tots sabeu de qui parlo. Padrines i padrins iaioflautes. Recullen el premi na Joana Mora i na Maribel Tris. Buenas noches. En nombre de Padrines, Padrín Flauta, quiero agradecer el reconocimiento a nuestro trabajo de todas las semanas. Ya llevamos 189 jueves reuniéndonos con la misma lucha, con el mismo fervor, no solamente por la situación de que las personas mayores con unas pensiones indignas tienen que ayudar a sus familiares, a sus hijos, a sus nietos, sino también con la desesperanza de que ellos el día de mañana a lo mejor no tendrán ni siquiera esa mísera pensión. Esa es lo que nos lleva a estar allí presentes y que no se olvide esa situación y hacerla presente ante la sociedad. Muchas gracias. Bueno, jo solo vull dir moltes gràcies a tots. Ara és el torn d'entregar el premi a la palma més creativa per l'entitat més innovadora de la ciutat. Ho farà el regidor de model de ciutat, urbanisme i habitatge digne, el gran Toni Noguera, que està fent una feinada de ser que tots estem molt orgullosos. Gràcies, Toni, puja, en puguis. Bé, moltíssimes... Faig una feinada però no sense encendre micros. Bé, la veritat és que és un gran orgull donar aquest premi, perquè pensant i mirant cap enrere, tothom estava orgullós de les seves festes.
a Manacor, orgullós de les festes de Sant Antònica, a la Pobla, a Artà, a Sant Joan. I què passava a Palma? Que cada vegada teníem unes festes més decadents, controlades i segrestades per un govern que no volia que la gent s'ho passés bé, que la gent s'associés i que la gent pogués gaudir de la ciutat. Llavors, tot això canvia, no per la política, o no per la pitjor política, sinó per la millor política, l'associacionisme, i una entitat que conjuga modernitat, conjuga cultura popular i sobretot conjuga també, en certa manera, una activitat econòmica, perquè el renaixement de Jonguet en el fons també gràcies a ells, i també és vera que canvien les festes de la ciutat i fa que tots ens sentiguem orgullosos de ser de Palma. Per això, aquest premi, aquesta palma creativa, sobretot a la gent que ens ha fet sentir-nos orgull Jonguet. Moltíssimes gràcies. Recullen el premi Naxista Mir i Joan Guilar. Gràcies, futur Batla. Gràcies a tots. Com tots sabeu, Orgull Jonguet som una entitat molt jove però amb moltes ganes de fer coses pel que ha dit en Toni, no? Que la gent se senti orgullosa de viure a ciutat. I ho fem ja sigui amb una campanya per salvar el Jonguet o per salvar el Bar Alaska o per altres coses com la de recuperar la batalla de Can Amunt i Can Avall. I quan dediques temps i sobretot molta feina a fer coses d'aquestes desinteressadament, el millor que pot passar és algú com avui, no? Que conciutadans et reconeguin la feina. I ja sigui amb això, o també quan acabem de fer les festes, quan estem tots allà cansats, que et vingui algú i et digui gràcies i esperem que ho torneu a fer l'any que ve, la veritat és que emociona i fa ganes de tornar-ho a fer. Bé, jo només afegir, perquè jo anava encaminada dient això, que a Manacor tenen festes i jo m'havia preparat un poc el que ja ha dit en Toni. Bé, Orgull Jonguet va néixer fa 2 anys, enmig de dotzena de llocos, que un dia vam dir què passa aquí, què hem de fer. I hem anat cresquent, com heu vist en el final no sabien si mos desbordava un poc i tot. I som 30 persones ara, més o manco, que estem fent molta feina, és vera? No és només el setembre o només el gener, és una feina durant tot l'any que s'agraeix molt, que se vegi, que s'agraeixi d'aquesta manera, però sobretot vull convidar a participar, vull dir, perquè sempre fa falta una mà, sempre fa falta un cap, i quan més siguem millor. En el Facebook ja sabeu on us podeu trobar, Orgull Jonguet, i esteu convidadíssims i convidadíssimes a participar. Gràcies. Molt bé. I seguim. Seguim en l'entrega del Premi a la Palma més democràtica, que en aquesta ocasió recau en una entitat absolutament singular, tant per la seva capacitat de mobilització com pel seu compromís en la radicalitat democràtica, en la participació directa i en l'acció transformadora. Un moviment extraordinari, indomable, constructiu, que fa part ja per sempre de la història de Mallorca. Fa l'entrega Miquel Perelló, regidor de Cultura, Patrimoni i Memòria Històrica de l'Ajuntament de Palma. Bon vespre a tots. Jo m'agradaria saltar-me un poc el guió. Com que l'estimada Nanda que tenim aquí darrere, jo no hi ha dia que no pensi en ella, perquè si jo ho pas pillo no m'imagino com ho degué passar fa uns anys. Per tant, i en Toni, que té la culpa també de que jo i na Mercè estiguem allà on estem. Per tant, un petit homenatge al dos, vos demano un aplaudiment per ell. Si m'haguessin deixat, jo hagués proposat a Toni Verger com a gerent del Palau de Congressos, però no m'han deixat. Mireu,
El guardó d'enguany és per a aquelles persones que aconseguiren la mobilització més multitudinària mai vista a Palma i a les Illes Balears. Un premi ben merescut per a aquelles que feren caure el til i a tots els consellers d'Educació, que un rere altre callaren per implantar-lo en tota la comunitat educativa en contra i sense consens. Avui, més per Palma, volem reconèixer la tasca de tots i totes que heu vetllat per una educació pública de qualitat i en català. Per l'Assemblea de Docents recullen el Premi Nachús i Niñaki. Molt bé. Bona nit a tothom, bon vespre, moltíssimes gràcies per aquest premi i jo només vull dir que me fa especial il·lusió tenir que mos hagi entregat en Miquel, gran mestre, reconegut i gràcies, i també tenir en Ananda aquí darrere nosaltres, tots dos molt implicats que han estat a l'Assemblea de Docents. Gràcies. Bé, jo vos vull dir que el dia que me van telefonar per dir-nos que ens donaven aquest premi, ens van posar molt contents, i a més sincerament vos ho dic, perquè era un moment bastant delicat, en el moment en què s'estava intentant aïllar l'Assemblea de Docents perquè seguia en la seva idiosincràsia i en el seu moviment per una educació de qualitat amb un moviment democràtic, com s'ha dit, de radicalitat democràtica, i en aquell moment estem intentant aïllar i apareix aquest premi que ens diuen que vos estem reconeixent la feina, i va ser genial, no? A més, va ser encara més guapo quan ens van dir, no, és que aquest premi no l'ha votat l'afiliació, saps? Dius, no és que s'ha reunit en el despatx, potser l'executiu o el que sigui, sinó s'ha votat des de baix, així com ens agrada a nosaltres fer les coses, no? Aleshores va ser, sincerament, molt guapo. Llavors, ha passat temps, no? Avui podia ser un bon dia si no fos perquè ahir se va firmar un pacte en el que nosaltres no hi som. No hi som per això mateix, perquè no s'ha fet un pacte des de baix, des de la participació, sinó des de dalt, des dels despatxos, no? Aleshores, aquest suport que rebem d'aquest premi, d'aquesta assemblea de Més per Palma, i el continuem demanant perquè ara mateix el necessitam, perquè ens volen tornar a dir l'assemblea s'ha quedat sola, i no, nosaltres no ens quedem sols, nosaltres seguim, no? Vull dir, algú s'ha marxat. Aleshores, nosaltres ara obrirem un altre procés democràtic de dur el pacte a votació en els centres i demanam que vosaltres ens doneu una mà a mobilitzar la gent perquè vagi a votar, i que sigui un procés participatiu, allò que no sabem, ara hi ha hagut enquestes telemàtiques, que no sabem els resultats, ningú el sap i tal, nosaltres no ho farem així, nosaltres farem participar la gent i direm, mira, va votar tanta gent això, tanta gent, i el que surti ho assumirem, val? I bé, perquè us havien dit que fóssim breus, també volem dedicar el premi a la memòria d'un company nostre, el Miquel Preó, que va faltar aquest cap de setmana. Miquel Albero, un company que ens ha faltat, i sempre hem dit, ningú ha de ser imprescindible, però quan falta qualcú el trobam a faltar. I ja per acabar, després d'aquestes sentides paraules en Miquel Albero, també company nostre, i com us dèiem al començament, és el torn del nostre darrer premi. Com ja comença a ser tradicional, entregam un reconeixement a aquella persona, personalitat o engendre que ha causat dolor, ha romput la convivència, ha generat malestar o simplement no ha sabut gestionar bé els interessos de tots. Enguany, i com ja ha passat els darrers anys,
hi ha hagut molt de candidats, la competència ha estat dura per entregar aquest premi, hi ha molt d'engendres que realment perjudiquen la convivència i castiguen a la bona gent de Palma. La competència ha estat duríssima, però encara que eren molts els mereixedors del premi a la Palma més indignada, finalment tenim un de digne, de meritori i de merescudíssim guanyador. Per fer l'entrega d'aquest premi, justament li ha tocat a ella, tenim aquí a la regidora d'Ecologia, Agricultura i Benestar Animal, la Neus Turriol, que a més està fent una molt bona feina i està aconseguint que Palma estigui ja més neta. Ho està començant a aconseguir. D'aquí 3-4 anys segur que està molt... Bé, moltes gràcies i és per mi tot un honor avui poder entregar aquest guardó a un col·lectiu que realment s'ho mereix amb moltíssima força. És una entitat que ha treballat de la mà de l'antic govern per generar cada dia frustració, conflicte i enfrontament social, que ha estat trencat així la pau social i el consens que havíem tingut sempre en temes com la llengua, la cultura o la identitat. A més, si no només això, recentment el seu president va afavorir l'entrada de menors a un espectacle on la tortura animal és el centre. Jo realment estic totalment indignada. Estic convençuda que vosaltres també esteu totalment indignats i per això vareu votar en el Círculo Balear per aquesta categoria. Però per sort, en Jorge Campos m'ha excusat la seva absència i no està entre nosaltres. I el manco hem pogut tenir una vetllada ben tranquil·la i ben festiva sense ell. Però tot i així mos ha enviat una carta que ara vos pas a llegir. Sí, uf. Ja ho podeu dir. Estimados señores de Més por Palma. En castellà, espera. Les remito esta carta debido a que, por circunstancias personales, tengo que excusar mi asistencia a vuestro acto, ya que últimamente nos están poniendo las cosas muy difíciles desde las instituciones, entre ellas el Ayuntamiento de Palma. Como podrán comprobar, escribo esta circular en trilingüe, ya que el Círculo Balear trabajamos para impulsar el trilingüismo como una herramienta necesaria para el desarrollo y la convivencia de nuestra sociedad. Pues bien, empezaré en castellano. En primer lugar, quiero agradecerles que hayan elegido al Círculo Balear como la entidad idónea para recibir este galardón. Nosotros trabajamos intensamente para mejorar la educación, en concreto presionando al antiguo gobierno para impulsar el concepto del trilingüismo. De esta manera, nuestra intención ha sido siempre la de desplazar, igualar el balear, que no es catalán, con la lengua del Estado, el español. Es imprescindible que todos tengamos los mismos derechos. Igualmente, estamos muy orgullosos de haber sido premiados también por la defensa de la lengua balear, que tanto practicamos desde nuestra ciudad y de nuestra entidad. Pretendemos recuperar así nuestra identidad como pueblo balear delante de las imposiciones catalanistas que los nuevos gobiernos pretenden impulsar. El conflicto y la crispación son nuestras mejores armas para conseguir nuestros objetivos. Lo de la Plaza de Toros ya fue la hostia. Finally, I want to say you something in Balearic language. Esto del trilingüismo ya se me había olvidado. Visca la llengua balear. Atentament, Jorge Campos. Que ara han de tornar a pujar tots a les regidores, els regidors, les guardonades i els guardonats d'enguany, per favor, per fer una foto de família que serà el record d'aquesta quarta edició dels Premis Sinofós de Més per Palma. Per favor, tothom als escenaris una altra vegada. Molt bé.
Bueno, volíem aprofitar aquesta entrega de Prèmits Si no fos també per agrair-vos que hagueu vengut aquí, perquè m'ha agradat molt sentir moltes les paraules que s'han anat dient dels diferents col·lectius que m'han entregat avui el guardó, quan mos donaven les gràcies i estem contents i orgullosos d'aquest premi. I jo crec que el que puc dir en nom de tot, més per Palma, és que precisament nosaltres vos hem volgut entregar aquest guardó perquè estem orgulloses de vosaltres, perquè sabem que la política no avança, la transformació no avança si no hi ha col·lectius i moviments socials que estan fora de les institucions precisament fent això, lluitant dia a dia en el carrer, en els centres de treball, en els centres educatius, allà on faci falta per anar canviant les coses, perquè sabem que la legislació no sempre és justa i la justícia tampoc ho és moltes vegades, i per això necessitem tota aquesta lluita. Sabem que des de les institucions que ara tenim el plaer o tenim l'orgull d'estar a molts dels governs, però això no basta. Necessitem que estigueu també de fora per poder cercar sinergies, cooperar i sempre que faci falta que mos estireu les orelles per dir-nos que no anem per allà pel bon camí i hem de tirar per un altre costat, però sempre des de la col·laboració. Moltíssimes gràcies a vosaltres. És veritat que estic com emocionat, feia molt de temps que no estaven de Neus en un mateix escenari. Bé, jo crec que toca fer un pot de balanç, ja duim 100 dies. Nosaltres pareix que els regidors duim 100 dies, però pareix que duim 4 anys ja, perquè la feina és intensa. I jo crec que nosaltres, com a Més per Palma i l'acord de govern, tenim un gran objectiu, que és, sobretot, que la política sigui felicitat i fer feliç a la gent, que sobretot aquests darrers 4 anys un govern neoliberal feixista, per dir de qualque manera, i una estafa que ha estat la crisi, ha donat l'esquena. Vull dir, la política que ha de ser transformadora ha estat una mala política que ha estat frustradora de moltíssims projectes de vida. Llavors hem començat i hem intentat transformar. I jo crec que hi ha algunes qüestions que són dignes que se sàpiguen. I sobretot una cosa molt important, no és que haguem arribat i haguem fet moltíssimes coses, és que hem arribat i hem, conjuntament amb les entitats, hem agafat aquest testimoni per poder transformar aquesta ciutat en una ciutat molt més sostenible, social, verda, europea. Jo crec que primer hi ha una qüestió bàsica que és, sobretot, l'oficina antidesnonaments. Hem aturat tots els desnonaments que han entrat per la porta amb el tema dels bancs. Això és molt important. I a les persones que ho tenen un poc més complicat perquè són desnonaments en relació en el lloguer, que hi ha un propietari que veritablement fa temps que no cobra, a totes aquestes persones els hi hem cercat una alternativa. Poden dir que ningú ha quedat en el carrer. Ningú ha quedat en el carrer i això és un mèrit i això és una cosa per comentar-la, per dir-la i sobretot que la gent que està afectada sàpiga que tindrà un recurs en aquest Ajuntament. Una altra qüestió bàsica. Venc d'una reunió del Consell d'Administració d'Autoritat Portuària. Qui mos anava a dir que jo representaria l'Ajuntament d'Autoritat Portuària? Doncs sí. Avui hem pogut certificar que l'Autoritat Portuària, a instàncies de l'Ajuntament, li va dir als promotors, al Club del Molinar, que no se pot fer cap ampliació. Si se fa un projecte de reforma, ha de ser en el seu perímetre. Tema neteja, que tenen Neus aquí. Qüestió bàsica. Feia 2 anys que no se feien net els containers de la ciutat. S'han fet net els containers de la ciutat. Importantíssim. Cada dia una patrulla de neteja va pels barris. Aquests barris i pobles oblidats de Palma ara tenen un recurs per fer-ho molt més habitable amb malla. Importantíssim. I jo crec que això s'ha de reconèixer que és un avanç. Una ciutat més neta és una ciutat molt més habitable.
En relació a benestar social, la nostra Manuela Carmena, la Mercè Borràs, bueno, una feina fantàstica. D'aquí poc obri un nou centre de serveis socials a Son Gotleu. Després de 4 anys de reteades, d'educadors, de programes, sobretot de generar segones oportunitats a la gent, ara hi ha un model de serveis socials que sobretot això, projecta esperança. I això és lo important, que la gent se senti reconfortada i que sàpiga que l'Ajuntament té un generador de positivisme i un generador d'esperances de vida. Miquel Perelló, regidor de Cultura, diu, me van posar el nom molt llarg perquè jo som petit. Bé, moltíssimes coses a dir. Primer, que la ciutat torna a ser Palma, no Palma de Mallorca. Això és un gran mèrit. Després, tornar a recuperar la normalització lingüística a l'Ajuntament. No s'obliga a cap funcionari a contestar en castellà si no li demanen expressament. I això també és molt important. Hem tornat a recuperar el català en el consistori. Després, oferta... Estem un teatre que els darrers 4 anys no ha hagut cap oferta escènica, han estat totalment abandonats, i ara, a partir de l'any que ve, hi haurà una oferta escènica de qualitat i, sobretot, concertada amb els artistes i creadors de Palma. Donar oportunitats a les actrius, als actors i als gestors culturals. I després, recordeu que nosaltres som 2 batlles. Bueno, jo ho seré, encara no ho som. Però jo som el futur batlle de Palma i aquí hi ha el batlle de Sant Jordi. Estem treballant perquè Sant Jordi tingui un gran parc agrari, que torni l'agricultura a la ciutat i que a la vegada se pugui connectar amb rutes cicloculturals rehabilitant els molins de Sant Jordi. I això ja s'ha començat a fer feina, hi ha projectes i estem treballant intensament. I a més, en Llorenç Carrió ha agafat el vol de la platja de Palma i per la temporada que ve hi haurà moltíssimes coses. Hi haurà una ordenança estètica, hi haurà regulació d'horaris, anem a canviar un model i un producte turístic que està totalment obsolet i anem a fer de la platja de Palma una altra vegada un centre turístic de qualitat a Europa. Hi ha altres prioritats que encara que no les gestionem nosaltres directament sí que vàrem aconseguir que estiguessin a l'acord de govern. Per exemple, avui que hi ha l'assemblea de docents hi ha moltíssims mestres, s'han pintat més escoles en 3 mesos que en els darrers 4 anys a Palma. I això varen dir que el manteniment de les escoles seria una prioritat i que els nens i nines puguin estudiar a una escola pública de forma digna. I això és importantíssim perquè l'educació pública és el garant a ciutat de la igualtat d'oportunitats i coneixements. I per acabar, donar-vos les gràcies. Tenim una oportunitat històrica aquests 4 anys de canviar aquesta ciutat i de fer una autèntica capital del país. Per això no ho poden fer ni els 5 regidors ni el grup municipal, que fa una gran feina, sinó ho hem de fer entre tots, de forma assembleària, participant en les activitats i fer que, més, a part de ser un moviment sociopolític, sigui un moviment de transformació de la ciutat. Per això, vos convido a tots a participar a les assemblees i a participar en aquesta transformació que aquesta ciutat tindrà aquests 4 anys i que ja han començat. Moltíssimes gràcies.